Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui estem en una modalitat multijugador de Minecraft i estem amb Galàntica. Galàntica, bon dia! Bon dia. Veureu que s'assem millor i és que tenim noves millores i el que farem avui, ella és aquesta, d'acord? Que va així, és nuestro tigre de colorines. I farem Build Battle, que és quan ens donaran una paraula i nosaltres haurem de construir-la. Si ens diuen construir un cotxe, nosaltres hem de construir un cotxe. Vale, ara que està entrant tanta gent, som 23, anem amb Teams, vaig amb Galàntica, que està aquí. Mireu la de gent que hi ha, o sigui, som 25. Mira, n'estic del Connection Lost fins al Lost. Molt bé, he tornat a entrar, ja està tot solucionat. Ara, en 30 segons entrem en partida, ja estic posada en Galàntica i ara ens donarà una paraula i haurem de construir-la. 5, 4, 3, 2... 2, 1. A veure, què toca dibuixar? Vale. Ara veieu aquí sota que posa empieza en 6 segons, doncs en 3 segons ens diran què hem de construir. Hola, what the fuck? Que no hi ha res, no? Que no surt. Que no surt res. Que a mi no em surt Anime! Anime? Anime? res. Sí, fem aquí un Naruto, no te digo. És que... Què fem? Què fem? Galàntica, què fem? Què fan els japonesos? Comer espaguetis. Uns palillos xinos podem fer. Sí, fem uns palillos En un bol, hem de fer un bol de ceràmica, algú blanc. No, no, de fusta, millor. No, però els palillos són de fusta, llavors... Clar, no es distingeixen. Sí, vale. Aquí el més important és tenir, pues, aquí, imaginació suprema. Vale. Estic en tensió perquè vaig intentar gravar un vídeo sola. El primer que vaig gravar, a part de que mon pare va interrompre al mig de la... Per què et piquen a la porta amb tanta ànsia, per l'amor de Déu? És que no sé. Tinc algú, que deu ser mon germà, picant a la porta amb una ànsia que flipes. A veure, com anava dient, vaig quedar última. No em van donar ni un punt. I jo crec que ho vaig fer bé, sincerament crec que ho vaig fer bé. I em vaig indignar molt. El problema és que posem per representar que estan mullats els espaguetis. O sigui, com fem els espaguetis? No en tinc ni idea. I els palillos encara menys. Vale, vaig agafar fusta, intento fer una cadira, saps? I fem allà un otaku, allà. No me dutxo. Oh, i si fem... Oh, saps el que hauríem d'haver fet, que seria boníssim? Una dutxa... I un prohibit. Sí! Oh, hagués estat guapíssim. T'ho juro, ho fem. No ens dona temps. Buah, jo tinc... Vale, espera't. Posaré un cartell que posi és un bol amb palillos xinos, perquè si no... Sí, perquè si no la penya és molt poc. Comida del taco posaré. No sé com s'escriu senyal en anglès, perquè no he canviat el joc, saps? No hem canviat l'idioma del joc. Ara el que hem de fer és construir alguna que estigui relacionat amb anime. Què estàs fent? Què estàs fent aquí? Ai, Déu meu senyor. Una dutxa. Una dutxa? Ens posaran un 3. Un 3. Tu veus això, un bol amb uns palillos? Jo no veig res aquí. No sé, que t'ho posin pels comentaris. I ara he de fer unes mans aquí. Veuràs que la penya s'ho currarà moltíssim, jo crec. I estem aquí nosaltres, like Pargelinis. Sí, tal qual. Això són uns dits, perquè això no sé què sembla. Semblem totes. Això és un desmadre, vull dir... Mira, jo ara mateix aquí no veig uns palillos xinos, jo veig unes cames baixant cap a una piscina. Si guanyem, no sé què... Guanyar? Però tu has vist la caca que hem fet? Sí, per això dic que, o sigui, t'ho juro, si guanyem, què fem, va? Què fem? Ens rapem. Sí, ¡Qué chiste! Si no guanyarem una. ¡Qué no chiste! Nada que perder. Amb la manera que porto tallar-me, que xiste. Per què? Per guanyar el battle, que no he guanyat mai. I... Anda, leches, que em rapo jo. Sí, xistes. Tu has vist que tenim allà muntat a l'altra banda, Durne? Sí. Sí? Digue'm què et sembla.
Una merda. Que directe! No me dutxo. Edurne, he pogut posar el cartell de no me dutxo. Que bona. GG, ona. ¿Qué es eso? Oh, Dios, muy bien. Pokémon. Yo le poso un... Ala. Que llestos, que llestos, que llestos. Hòstia, clar, un Pokémon, perquè és part de classe. Que tontos, que tontos que som, tio. Que Clar, tontos. perquè hauríem d'haver fet el Doraemon. Hauríem d'haver fet el Naruto, bueno. Doraemon. Jo li poso el mateix. Goku legendario. Ah, que és el Goku. Que és el Goku o el Naruto? No sé. No tinc ni idea. ¿Qué es esto? Una caca. Yo le poso un vermell porque esto no se entiende, chicos. He visto una mierda. Una Jiren, mierda més XD. bonica que esta. És Bueno, Jiren! la Ah, no, no he tingut temps! És el Jiren. Que Jiren tan caca, sí, la veritat. ¿Qué es esto? ¿O no me explicas qué es? No, perquè no ho sé. Aquí estem! Venga, un rosa, chicos. Hòstia, hi ha un huevo de cartells rojos. Menys un que ens està posant groc, no, ha canviat a vermell. Era Una per merda. cadàver. Lo siento. ¿Qué es esto? Un Pikachu, hòstia, que és un poco feo, però bueno. No Li acaba poso de un esto, poc. Aquest ha fet com nosaltres, no? Aquest no sap què ha fet. Està per determinar. No. O sigui, que són carmels o alguna cosa? Què collons és? Oh! Senyors, Ona censura. Onix censura, por favor. Li poso un 10, Posa-li la mejor cosa que has no he tingut temps, no he tingut temps. Hòstia, No he tingut temps, però hauria de guanyar. Adiós! un Charmander. Sí, està bé. Jo li poso un verd. És que jo crec que el premi s'ho mereix al davant, Sí, el premi se'l mereix al davant. Hem quedat... No hem quedat últimes! Ahí va jo. Hòstia, hem quedat ni tan mal. No hem quedat últimes. Ha guanyat el Charmander i no m'estranya. I bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo. Galàntica, quieta, sisplau! Endavant, no! Espérate, que estic amb l'F5 i no sé posar-me. I bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo. Ja sabeu, si és així, li doneu like, el compartiu, us subscriveu, activeu la campaneta, tot el que vulgueu. Però recordeu, teniu el canal de Galàntica a la descripció, al final del vídeo també. Ella penja vídeos guais. Sí, aneu allà, us subscriviu i ho disfruteu, vale? I ara sí, fins una altra.